El femení afronta les últimes dues jornades amb confiança i bones sensacions, però amb l'obligació de no relaxar-se. La reacció del Saragossa obliga les espanyolistes a intentar sumar algun punt davant el Madrid per estalviar-se problemes en aquestes jornades. Joan Bacardí, tècnic espanyolista, considera que el seu equip no mereix patir en aquest tram final. Per com hem anat jugant, crec que hi ha equips que es mereixien estar a la nostra posició, no nosaltres, no? Però al final la puntuació és la que és i ens toca estar allà i lluitar. Jo espero que això no ens pesi i que el cap de setmana sortim a guanyar, ja no per la classificació, sinó perquè crec que ens mereixem guanyar i ens mereixem posar posicions. L'Espanyol B, per la seva part, buscarà un nou triomf davant el Sant Feliuenc, que sempre posa molts problemes al seu camp. L'equip de Carlos Castro continua molt ficat a la competició, tot i haver-se proclamat campió fa setmanes. Queda pràcticament una setmana de trabajo para enfrentarnos a la Pobla, que será el último partido. Disputas, ganar segundas jugadas, mucha concentración, el balón parado, todos esos registros en este tipo de partidos. Tenemos que dominarlo, entonces nos viene fenomenal. I tanquem l'edició de la Factoria amb bones notícies. Parlant del nostre prebenjamí, els més petits de la casa es van proclamar campions dissabte passat. El seu entrenador, Albert Santiago, valora molt positivament l'evolució dels seus jugadors i recorda que encara han d'afrontar reptes importants. Ara es queden, com bé dius, els partits d'aquests de Lliga, són 6 jornades, les afrontarem el millor que es pugui fer. Els nens els haurem d'anar marcant uns objectius diferents dins d'aquests partits perquè bueno, no deixin de treballar.